I Benillup demana auxili. Este xicotet municipi del comtat té por d'acabar convertint-se en la pròxima Grazalema. Denuncien que l'avanç del barranc de Caraita està deixant les vivendes a pocs metres de quedar suspeses en l'aire. La història es repeteix a Hortells, una pedania de Morella on les escletxes no paren de créixer davant la indignació veïnal. I els veïns de Benillup, a la comarca del Comtat, tornen a la càrrega. Exigeixen que es pare l'avanç del barranc de Caraita, que amenaça les seues cases des de fa més de 20 anys. L'alcalde diu que en breu hi haurà una solució. Joan mira de reüll el barranc de Caraita. L'observa des de fa més de 20 anys. Pega dentellades cap a les cases, a només 15 metres, i es fa difícil fins i tot dormir. No ajuden les imatges que arriben en altres indrets. Cada volta el barranc està més prop del poble i si no es posa una solució acabaran caent les cases al poble, com ha passat en altres llocs, com en Sicília esta setmana passada mateix. Els veïns li han escrit al president de la Generalitat, Juan Fran Pérez Llorca. Creuen que és hora de solucions. Per les nits estàs pendent sempre de les pluges, quan hi ha sorcida estàs preocupat i amb prou preocupació, la veritat. Estan considerant-nos tercermundistes. Encara no ha caigut una gota d'aigua a les platges i estan tirant arena. I així perquè no ens ajuden. És que aquest terreny, quan està sec, és duríssim, però quan s'enxopa és que cau a plom. Solucions que podrien estar a tocar. Bueno, ara sabem que són el barranc, tant el barranc com el cap del barranc són propietat privada. Tenim un projecte de fa 2 anys ja redactat de 1.000 i pico pàgines, un estudi molt complet, en el qual ens diuen que una volta mos cedissin els terrenos els propietaris, perquè tot és propietat privada, l'administració ja podrà actuar. En breu hi haurà una reunió de veïns on es presentaran totes aquestes solucions.